Un equip guanyador, aquest és el perfil que tindrà el Lleida de Toni Seligrat, segons paraules del propi tècnic. Aquest migdia ha estat presentat com a nou entrenador del Lleida en substitució d'Emili Vicente. Seligrat creu positiu el fet d'arribar a un equip amb una àmplia base de jugadors ja consolidada i opina que en poc temps l'objectiu del Lleida ha de ser el retorn a la segona divisió A. Toni Seligrat ja mana a Lleida. El nou entrenador del conjunt del camp d'esports arriba amb la voluntat de fer que l'equip estigui entre els millors de la Lliga i amb la idea de lluitar per tornar al futbol professional en un termini de temps com més breu millor. De fet, el seu contracte és per dues temporades amb opció a una tercera i confia que el pas endavant que suposa per amb ell fitxar pel Lleida pugui culminar-se amb un ascens. El meu pròxim pas és estar a segona, que és el mateix pas que vol donar el Lleida també, però pues, igual a nivell competitiu estava amb un equip d'un perfil baix, objectiu mantindre la categoria, i aquí, independentment de l'objectiu, pues, potser la posició natural del Lleida no és la segona, no? a nivell de competició, i esperem que en un projecte a mig plaça sol·lici aquest objectiu d'estar de, al lloc que mereix el Lleida, que crec que no és la segon B. Se li que l'últim any havia entrenat a l'Olímpic de Xàtiva, arribar a un club que ja té una manera de treballar i una àmplia base de jugadors heretada de l'etapa d'Emili Vicente, amb qui, per cert, l'uneix una bona amistat, ja que tots dos van coincidir com a jugadors al Balaguer a finals dels 80. Aquest bloc ja consolidat el considera el tècnic un valor afegit i també un cas poc comú. Estic envoltat de gent de qualitat, no puc parlar amb rotunditat però jo crec que deu ser l'únic equip que ja que no sigui filial que pot tindre 8 o 9 jugadors que surten de la base al primer equip Clar, això per a qualsevol entrenador és extraordinari sempre que parlem de jugadors que tenen nivell per a estar a la categoria i aquí ho estan a partir d'aquesta base i en la filosofia que té el club que jo m'identifico totalment que és tindre moltíssima atenció a la cantera i comptar amb la cantera per al futur pues la base em sembla boníssima i anem a treballar a veure si l'ampliem Celigrat no ha volgut desvetllar grans detalls sobre com jugarà el seu nou equip. Això sí, té clar que el seu Lleida tindrà caràcter propi. El Lleida de Toni Celigrat serà un equip guanyador. A partir d'ahir, contra més nivell tinguem els jugadors, contra més talent tinguem, l'equip serà una mica millor, una mica menys bo. És a dir, Anem a tindre un bon equip, segur, anem a tindre un equip ordenat, disciplinat, compromès. I tot el que més va dependre, ja t'ho dic, moltíssim del talent que puguem tindre a nivell de futbolistes. A més talent, millor joc. El nou entrenador ha afirmat que voldrà dedicació exclusiva per part dels jugadors, cosa que pot ser difícil donat l'actual context econòmic. Celigrat ja coneix la casa, de fet, es dona la circumstància que va ser jugador de llei mater ara farà 20 anys, la temporada 93-94, en la que tant el filial com el primer equip van aconseguir l'ascens.